Hola, benvingudes i benvinguts. Avui en aquest vídeo veurem què són els macros d'ImageJ i alguns exemples de com fer-los servir per automatitzar processos. En primer lloc, si no ho heu fet encara, feu una revisió del vídeo de com mesurar àrees foliars a ImageJ, on introduïm el programa, perquè avui ja anirem a un següent pas d'ús d'aquest programa per diferents usos. El que us presentaré avui són els macros d'ImageJ, que finalment són petits scripts que ens permeten sobretot automatitzar processos que són d'alguna manera molt repetitius. Per exemple, jo m'he trobat en què en alguns casos on, per exemple, teníem un gran número de fotografies de fulles, com per exemple aquestes d'aquí, on aquí he agafat un exemple, o per exemple fulles d'aquest estil on ja estaven retallades però calia fer algun tipus de conversió de la imatge o fer algun tipus de mesura, o tenim, per exemple, unes fotografies d'extractes vegetals i volem veure la concentració de color en alguna cosa de la imatge, etc. El que veurem avui és com desenvolupar un macro per poder automatitzar coses com mesurar una àrea foliar amb un gran conjunt d'imatges sense haver de perdre el temps en anar clicant diferents coses. Llavors, per fer-ho, el primer és conèixer quines eines ens proporciona ImageJ per desenvolupar aquests macros o aquests scripts. Aquí a ImageJ, per obrir un macro, per desenvolupar aquest script, ho haurem de fer aquí a través de plugins, on a través de New Macro podem obrir aquest primer codi en blanc. També a través de macros ens ofereix ja alguns codis una mica prefabricats amb diferents opcions de base. Podríeu fer una ullada. De moment comencem amb un macro en blanc. New Macro. Això el que fa és que ens obre, aquí ho tenim, ens obre aquest script en blanc, que és on hi podrem escriure el codi per demanar que ens vagi efectuant una sèrie d'opcions a cadascuna de les imatges. Bé, i em preguntareu, com sabem què posem aquí? Com sabem amb quin codi tractar si no som experts en programació? Doncs hi ha una eina d'ImageJ que ens ho posa molt fàcil i serà la que heu de tenir més a l'abast quan desenvolupeu els vostres macros. I aquesta és, aquí dins de plugins, dins de macros, aquesta opció Record. Aquesta opció Record el que fa és enregistrar el codi de les accions que aneu fent. Llavors, el que us recomano és, sigui quin sigui el vostre exemple, feu-lo una vegada amb el record encès. És a dir, aquí a la carpeta d'exemples, per exemple, tinc aquesta imatge de prova i el que vull fer és fer un script per poder fer l'àrea i fer l'escala tal com vam fer en aquell vídeo. Llavors, començo per obrir la imatge, a veure que això em salta per aquí. Amb aquest menú Open selecciono la imatge i fixem-nos que ara que he obert aquesta imatge, farem això petit perquè ho puguem veure millor, això ho posarem aquí, que això ho podeu veure. En aquest recorder ens ha sortit aquesta línia de comanda, que el que hem fet és aquesta acció que hem fet ara, que és obrir la imatge, Open. Si jo ara, per exemple, vull definir l'escala, us en recordeu que això, doncs al final ens apropàvem aquí, fèiem una línia, anàvem a Analyze, Set Scale, i li diem que aquests píxels que ha registrat són 1 centímetre. Doncs OK, i fixeu-vos aquí en el recorder on ens va apareixent Set Tool Line, i ha sigut el que hem clicat que l'eina de treball fos la línia, fa una línia en aquestes coordenades i fa el set scale amb la informació que tenia guardada de la línia i que és 1 centímetre. Si nosaltres ara, per exemple, seleccionem polígons, fixeu-vos que apareix Set Tool Polígon. I ara faríem, per exemple, així ràpidament, l'àrea foliar i faríem Analyze, Measure o Control M, i aquí també tenim aquesta línia de codis. Llavors, nosaltres això d'aquí ho podem copiar tal qual i enganxar en el nostre macro. Aquí ens apareix el codi que ja el formateja una mica amb colors i si féssim córrer això el que faria és realitzar aquest conjunt d'accions que hem fet. Podem escriure també coses, fixeu-vos que ens han aparegut aquestes dues línies, aquestes dues barres inclinades, que és per indicar que no s'executi allò, que això ens ho fa per si de cas no volguéssim l'eina. Ho podem fer servir per escriure script per a seleccionar escala i mesurar àrea foliar, per exemple, i aquí podríem posar la data o el que volguéssim. Llavors, si nosaltres ara aquest script d'aquí li donem a Run,
el fem córrer, el que ens fa és obrir aquesta imatge, el mateix que teníem, ens selecciona aquesta àrea i automàticament el resultat ens tornarà a aparèixer aquesta àrea. Fixeu-vos que ha tornat a fer el que nosaltres ja hem fet. Val? Llavors, això és especialment útil quan nosaltres volem treballar amb estructures que es diuen recurrents o iteratives. Val? Aquest tipus d'estructures és el que en programació es tradueix a través de bucles for o while, val? Que el que fem és per un conjunt d'elements anar iterant, anar fent un conjunt de repeticions per efectuar unes accions. Dit d'una altra manera, per exemple, imagineu-vos que no tenim només un fitxer, sinó que en tenim molts més. En primer lloc, l'exemple que us porto perquè veiem una mica l'aplicació d'aquests macros és en cas que tinguem aquesta fotografia, que l'obrirem amb imatjota, és aquesta fotografia on tenim diferents fulles i volem saber les característiques de cada una i anar seleccionant aquestes diferents àrees i que ens retorni valors de cadascun d'elles, com per exemple el valor de hue, una característica del color. Si nosaltres ho féssim manualment sense l'ús de macros, hauríem d'anar seleccionant cadascuna d'aquestes àrees, exportar cadascun dels diferents resultats que volem i anar-los guardant. Tornar a seleccionar la segona, exportar i anar-los guardant, etc. I perdríem molt de temps. En canvi, aquí us presento aquest primer codi que veurem d'exemple. Per obrir els macros simplement els hem d'arrossegar a la barra d'imatjota. Aquest és el codi que he escrit per poder seleccionar anar seleccionant cadascuna de les fulles i que et retorni valors de color de les seleccions. Aquí veiem una mica el mateix estructura que veiem abans. En primer lloc, té aquest open de la imatge de referència que volem, té definit quines mesures volem extreure quan fem measure. Aquí, per exemple, agafa el títol per poder després guardar-lo. I una cosa molt interessant és aquest dialog create, que ens crea com un pop-up, un menú que ens permet demanar coses que són variables que després entren en aquest codi. Us el podeu mirar amb calma, us el deixaré el link a la descripció. I el que farà és anar-nos demanant que nosaltres li puguem posar totes les àrees que vulguem i al final guardar-nos els resultats. Anem a veure com funciona, que així ho entendrem millor. Li donem a Run i efectivament ens obre la imatge, ell solet, i ens demana número d'àrees d'interès. I aquí li podem marcar i per defecte jo he posat que ens posés 5, però en aquest cas tenim 10 fulles. Ara per fer un exemple, doncs potser posarem 3. Li donem a OK. Ja ens diu, selecciona un objecte. Seleccionarem la primera fulla que vulguem. Doncs, per exemple, seleccionaré aquesta d'aquí. I fixeu-vos que ja ens ha donat per defecte l'eina del polígon. Per tant, no hem hagut de perdre temps en seleccionar aquesta eina. Més o menys, ara això ho faré ràpid, fer aquesta selecció de l'àrea de la fulla i quan la tinguem, li donem OK. Ens diu, selecciona el següent objecte. Doncs, per exemple, farem aquest d'aquí. Quan ho tinguem, li donem OK i seleccionem el tercer, que, per exemple, per tenir una mica més de diferències, serà una d'aquestes fulles. I quan ho tinguem, li donem a OK. Ara el que ens fa és fer un seguit de conversions que estaven preparades i al final ens exporta els resultats del que ha vist, les característiques de color de les fulles que hem seleccionat. Si anem aquí als results que ens ha guardat, per cadascuna de les seleccions, per exemple, el valor de L, que és una propietat, que el valor seria aquest de min que ens apareix aquí, per la fulla 1, per la fulla 2, per la fulla 3, el valor de A, el valor de B i el hue, per exemple, que ens defineix de quin color es tracta i veiem clarament que la primera era més aviat d'un color groguenc, la segona més aviat d'un color verdós, el botó de 60, i la tercera era bastant vermellosa. Per tant, tindríem una forma de ràpidament identificar la colorimetria d'aquestes fulles. A més, en el codi també li he posat que al final de tot, a veure, veiem el codi, li he posat al final de tot que després de realitzar-nos aquesta extracció de valors de cadascuna de les àrees que l'hem seleccionat, que ens guardi els resultats amb aquest Save As Results en un Excel i, per tant, ens ha d'haver aparegut a la carpeta seleccionada, efectivament, aquests results, que és bàsicament els resultats que estaven guardats a la finestra de results. Aquí veiem els resultats on tenim l'etiqueta de les fotografies, per tant podem saber de quina àrea corresponia, de la 1, de la 2 o de la 3, i aquest valor seria el que ens interessaria. Anem a veure un segon exemple. Aquest cop, imaginem-nos que no només tenim un arxiu, sinó que tenim més d'un i volem iterar per un conjunt d'arxius molt grans. Tenim molts arxius i volem fer una acció per a aquest conjunt. Doncs aquí tenim aquest codi molt curtet perquè poguéssiu veure aquest for, aquesta estructura iterativa sobre un conjunt d'arxius per fer una acció concreta d'imatjota sobre aquest llistat. En aquest cas, el que farem és d'aquest
d'aquest conjunt de fotografies, de fulles, on tenim ja seleccionada una àrea en concret, extreure la quantitat de píxels que ja hi ha seleccionats. Com que són imatges TIFF que ja tenen una selecció, quan es faci l'àrea ens extraurà ja aquest resultat. Llavors, en aquest script, que també tindreu la descripció, per exemple, aquí agafo el lloc on estan guardades totes les fulles i obtinc el llistat d'aquests arxius. I el que li dic és, per cadascun dels elements d'aquest llistat d'arxius, obre'l, aquí, obre'l, agafa el títol, mesura l'àrea i tanca-ho. I finalment, quan hagis acabat de fer tot aquest, anar obrint cada un i fer la mesura de píxels, guarda'm els resultats com un Excel. Simplement ja ho tenim preparat i li donem a executar. Ell solet va fent, va obrint, va ficant l'àrea de cada un d'ells, el número de píxels que troba en cada un d'ells, i quan acabi, en totes aquestes imatges, que fixeu-vos que ha trigat pràcticament uns molt pocs segons, ens ha guardat aquest Excel, a veure, aquest d'aquí, on ens ha posat els resultats que sortien a Results. D'aquesta manera no hem hagut d'anar obrint cadascuna de les imatges, sinó que directament ja hem obtingut així de ràpid aquests resultats per cada una d'aquestes imatges. Finalment, el tercer script que porto perquè veiem les utilitats d'aquests macros en ImageJ es tracta d'un script que el que ens fa és altre cop iterar per un conjunt molt gran d'arxius, tan gran com vulguem, i a més poder interactuar per efectuar diferents accions dins de cada un dels arxius. És a dir, que cada cop t'obri un arxiu, tu puguis seleccionar una àrea, el que vulguis, i després que passi el següent arxiu automàticament. De manera que no haguem d'anar obrint i tancant, sinó que estigui integrat dins d'aquest codi. Tanquem el que teníem d'abans i us ensenyo ara el que farem. Ho farem amb aquest conjunt de fotografies, on tenim moltes fotografies, en aquest cas una petita selecció d'unes fotos que tenia jo, de fulles, on tenim cadascuna amb una escala diferent, perquè es van fer amb una càmera i per tant haurem de corregir l'escala en cada una d'elles i volem saber l'àrea full layer que tenen cadascuna. Doncs el que he preparat és aquest script que veieu aquí, que ja coneixem alguns elements, com que farem una iteració per a un conjunt d'arxius, doncs aquí agafem el llistat d'arxius, definim quina àrea volem agafar i que ens guardi les etiquetes, també li demanem, i per cadascun d'aquests arxius que estan en aquest llistat, primer que ens demani que definim l'escala i seleccionar 1 centímetre i que ho agafi com a escala, fem aquest set scale. Després que ens deixi l'opció de seleccionar el polígon de la fulla i que ens el mesuri. I al final de tot, això ja ho coneixem, que ens guardi els resultats com a Excel. Anem a veure com funciona. El fem córrer, ens obre la primera imatge i ens diu defineix l'escala, selecciona 1 centímetre. Doncs això ho vam veure amb l'altre vídeo, com fer aquesta selecció, li diem OK, i ara ens diu selecciona l'àrea de la fulla. Directament ens ha posat el polígon, perfecte. Fem la selecció, jo ara no ho faré perfecte, ho faré així ràpid. Recordeu que tenim altres mètodes també per fer aquesta selecció de manera que no sigui tan manual, sinó que puguem restar per colors aquesta àrea, ho teniu en aquell vídeo que teniu al canal. I quan el tinguem li donem a OK, ens calcula l'àrea, fixeu-vos que aquí a resultats ens ha posat el nom de la imatge, així podrem saber sempre de quina imatge era i no ens perdrem, i l'àrea en centímetres quadrats perquè l'escala ja l'hem donat en centímetres. I automàticament ens passa a la següent, per tant, altre cop li definim l'escala d'aquesta imatge, OK, i li definim l'àrea. I una tasca que podríem trigar fins a 1 minut i mig per imatge es converteix en entre 20 i 30 segons per imatge. Per tant, anireu molt més ràpid i a part és molt més còmode poder treballar així amb aquest macro. Així aniríem fent fins que les tinguéssim totes. Perfecte, doncs espero que això us obri les portes per poder utilitzar els macros pel que necessiteu fer. Si teniu qualsevol dubte o exemple que difereix una mica dels que he explicat, podeu deixar-ho comentaris, que hi faré una ullada a veure si us puc ajudar. I res, fins aquí, espero que us hagi agradat aquesta petita pinzellada de programació dins d'ImageJ i que us sigui útil. Fins aviat!